Barcelona és una ciutat que dona per moltíssimes històries i és que realment aquesta ciutat nostra ha donat molt de sí i moltes històries estan centrades en aquesta ciutat com a taló de fons. De fet, l'últim premiat del Premi Ciutat de Torrevieja ha estat el Jordi Sierra i Fabra. Ell ha utilitzat Barcelona per explicar una història d'una família. Sombres en el tiempo és el títol del llibre. Moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres. Primer de tots, felicitats. Gràcies. Bé, un premi més, no? Sí, no, els premis sempre són diferents. Cada un, per mi, és com un copet a l'esquena. Si no em presentés, evidentment no els podria guanyar. Si em presento és perquè tinc sempre l'esperança que el premi, de que un copet a l'esquena, i d'alguna forma pues, bueno, el llibre surt amb més recolzament. Un barceloní que escriu sobre Barcelona amb una història centrada en una família que es trasllada a Barcelona. Tot està molt centrat en la ciutat comtal, pel que ve. Sí, de fet és la història de la família de la meva dona, de quan van arribar aquí als anys 40, amb una mare davant i una mare darrere, venien tots de Múrcia, d'un poble que es diu Isla Plana, i aquí, durant tants anys sentim parlar del que els van fer quan van arribar, com es van trobar, la que va treballar a l'Espan Olivet, i aquí hi ha un contacte d'aquesta persona, una altra que va arribar aquí, els volien deportar perquè no tenien papers, els volien tornar a Múrcia. De tots aquests records, jo un dia vaig dir, però si això és una novel·la, ja està feta, només tinc que ordenar-la, convertir-la en un drama urbà i tal, i escriure-la, i ja està. I llavors, bueno, després de tants anys, el llibre pràcticament es va fer sol. De fet, la història d'aquesta família, protagonista de Sombres en el Tiempo, és la història de molts barcelonins, perquè qui més qui menys, a la seva pròpia família o algun veí o alguns coneguts, li expliquen que els avis van venir d'una altra regió d'Espanya, d'una altra zona, es van instal·lar aquí i els hi va passar de tot. Aquesta família també, imagino. Aquesta família són els Cerón, són pare, mare i quatre fills, i clar, el pare està ja treballant a Barcelona fent de paleta, l'any 49, quan la mare i els quatre fills aconsegueixen tornar a reunir-se amb ell. La mare, quan arriba, se'n va fer de criada en una casa d'una senyora vídua molt, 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 molt horrible. La filla gran se'n va a l'Espan Olivet a treballar. La filla petita també fa de criada, però en una casa catalana d'aquelles que la senyora vol que aprengui català perquè s'ha d'integrar i són molt bona gent. El fill petit, que aquest és l'únic que estudia. El fill gran, que ve al cap de poc temps perquè està fent l'Emili, és el típic guaperes que a les obres, a les construccions, lluïa cos i lligava totes les senyores que hi havia per ahí. I, clar, és una família que ve de perdre una guerra a Múrcia, perquè ells també van ser republicans, i venen a una ciutat que venia de perdre una guerra, de perdre un idioma, de perdre moltes coses, estàvem aquí, llavors, clar, és un xoc cultural brutal, molt, molt important, i és el que he intentat reflectir al llarg del llibre. Sí, perquè de fet es parla d'aquesta família, però també surten mencionades èpoques i moments molt concrets de la història de Barcelona. És que el llibre comença l'any 49 i acaba el 52. Són 4 anys d'aquesta família, els seus començaments. Després hi ha un epíleg, l'any 64, que es veu què ha sigut d'ells i dels seus somnis i esperances. Però el llibre va del 49 al 52. Clar, en aquests 4 anys van haver-hi coses molt, molt importants. El 49 va arribar el Franco per tercera vegada a Barcelona. Van esclatar 10 bombes a la ciutat, cosa que en els diaris no van dir. El 50 va ser l'època que va arribar el Kubala, al futbol, llavors va canviar tota la perspectiva futbolera de la ciutat. L'any 50 va haver-hi la famosa vaga dels tramvies, que va ser el primer enfrontament de la ciutat, bueno, d'algun lloc d'Espanya contra el Franco. L'any 50 va haver-hi el Congrés Eucarístic, que va situar a Barcelona en el mapa, i van fer cases noves, es van fer moltes coses, vull dir que, o sigui, van ser canvis, 10 anys, i més en el 51-52 s'acaba ja la cartilla de racionament. El 52 surten els presos de les presons franquistes i s'acaba ja una miqueta la llarga postguerra. O sigui que és una època molt singular. Jo vaig néixer el 47, a més, vull dir, una època bastant curiosa. Jo crec que novel·les d'aquest temps, bé, no és parlar de la Guerra Civil, és parlar del que va passar després amb la gent que va créixer o va néixer en aquells anys. I que molts d'ells van venir cap a Barcelona, van fer gran aquesta ciutat, avui dia ja estan integrats aquí els fills, els nets, que han començat una nova vida. A Múrcia li deien, a l'Hospitalet li deien als anys 40 la pequeña Múrcia, i als anys 60, jo vaig treballar durant 6 anys a la construcció, en una empresa de construcció, estava a les oficines, i la oleada d'emigrants dels anys 60, jo, per exemple, rebia la gent que venia amb trens, els hi buscava feina a les obres, tal i qual, o sigui que també hi ha moltes, moltes experiències meves d'aquella època ficades
en aquest llibre. Però jo recordo anècdotes molt divertides, sobretot amb la meva sogra, en Pau Descansi, que era murciana. Recordo que portava molt poc temps de relacions amb la meva nòvia i un dia jugava a Barcelona amb el Múrcia. I de sobte marco un gol al Múrcia i sento que es posa a cridar: a ver si van a joder la marrana, a ver si van a ganar al Barça, a segunda división tenía que estar esta gente, y no aquí. Llavors em vaig adonar de que era una murciana que era més fan del Barça que jo. Llavors, vull dir, aquesta integració va ser molt, molt important per part de molts d'ells. La meva dona la van fer estudiar en un col·legi i la van fer aprendre català i la van fer ser catalana, perquè van dir que ja que estaven aquí tenia que formar part d'aquí, no tancar-se ni estaven aquí i volien ser d'aquí i ser part d'aquesta nova ciutat. Per tant, vull dir, no tothom pensava igual, però sí, això també es reflecteix molt en aquest llibre. És un llibre premiat. Què penses tu que ha tingut aquesta novel·la amb les novel·les que es presenten pel Premi Ciutat de Torrevieja? Es van presentar 524 novel·les d'11 països. Clar, quan un fa un llibre sempre... És el llibre més llarg que he fet mai, més de 500 pàgines. Jo sóc més aviat de novel·les, jo no sóc d'enrotllar-me molt. Aquest llibre, quan la gent el llegeix, veurà que tots són diàlegs, no hi ha narrativa, tot és molt ràpid d'acció, vull dir, capítols molt curts. Llavors és el meu tarannà a l'hora d'escriure. I quan un fa un llibre, sempre, doncs, evidentment, quan el vaig fer, vaig pensar: home, aviam, és de premi, per què m'he presentat al Torrevieja? Perquè tinc dues fundacions, la Fundació Sierra i Fabra de Barcelona, cada any convoca el Premi Sierra i Fabra per menors de 18 anys, i la Fundació Sierra i Fabra de Medellín, a Colòmbia. A Colòmbia vam començar 3 persones i ja treballen 50. I tenim una seu, tenim un lloc per fer classes per nens que volen ser escriptors. I, en canvi, aquí a Barcelona només tinc el Premi Literari perquè no guanyo tant, no soc milionari com per tindre una seu. I vaig pensar: noi, si vols comprar coses, o guanyes un premi que et doni molts calés, o no. I jo, que no havia anat mai a cap Premi Literari per diners, sempre he anat perquè m'agrada el premi, soc com un nen, m'encanta aquest premi, som com Carmelo. Acumula premi. Exacte, vaig dir: aquest no, aquest és que donen molts diners i li pot anar bé la Fundació. Per tant, quan el vaig guanyar, vaig pensar que és una donació per la Fundació, jo no em quedo cap diner, espero, si Hisenda em deixa prou, comprar-me algun lloc per tindre un espai com per poder fer el que tinc a Medellín i que no tinc aquí. I que és una fundació dedicada a ajudar a joves escriptors que volen iniciar-se en el món de l'escriptura. Hi ha prou difícil. La d'aquí sí, la d'aquí, el Premi Sierra i Fabra, ja et dic, és per menors de 18 anys. Aquest any, per exemple, hem rebut 92 llibres, que es diu aviat, són nanos que volen ser escriptors, i el que jo no vaig tindre de jove, que és un ajut, doncs, ho tinc això per dar-los una esperança de que, bueno, que algú creu en ells i algú aposta per ells. I a Medellín cada any estem assistint a uns 90 o 100.000 nanos, els hi donem llibres, els hi donem classes, els hi fem seminaris. És una ciutat violenta, ja no és tan violenta, ara és molt més violent Mèxic o Caracas o altres. Medellín és una ciutat que ha apostat per la cultura i llavors allà estic fent una obra social, pues, de la que estic molt, molt, molt orgullós. Li puc preguntar quants llibres has escrit? Té publicats? Sí, porto uns 415, 16, estic fent un, evidentment. D'on surten tantes idees? Ai, idees no falten. Jo tinc la immensa sort de que passo mig any viatjant i mig any a Barcelona. Quan viatjo, vaig a llocs, parlo amb la gent, sé escoltar. Un bon escriptor, en lloc de parlar de si mateix i tal, igual té que ser escoltar els altres per fer llibres. I a mi se m'ocorreixen coses, però si tu em dones el diari ara, avui, que encara no l'he llegit, del diari d'avui et trec 3 novel·les i demà 3 més, si vull. Vull dir que els diaris ja... Jo no veig notícies, veig històries i em faig preguntes: què hi ha darrere d'això? I si passa això? I si tal? I si qual? I molts dels meus llibres més coneguts i famosos han sortit d'un retall de diari de 5 línies que m'ha donat la idea de fer un llibre. Home, si escrivés ara un llibre centrat en alguna notícia d'actualitat seria novel·la negra, segur, perquè tota la premsa està plegada d'històries molt, molt rocambolesques. Faig molta novel·la negra, molta novel·la policià, que és un dels meus les meves vessants més importants. Però m'agrada escriure de tot, o sigui, faig novel·la negra, policiaca, novel·la històrica, ciència-ficció... Música també. També, vinc del món de la música, he estat molts anys dirigint revistes de música, els meus amics han sigut més músics que no escriptors, per tant, a l'hora de fer novel·les, si hagués sigut advocat, com el John Grisham, faria novel·les d'advocats, com que he sigut crític musical, durant molts anys, moltes novel·les meves tenien una vessant musical. Aquí hi ha un personatge, la Úrsula, que canta i balla, i acaba sent bailarina i cantant de varietés. La música, per algun cantó, sempre surt als meus llibres perquè és part de la meva vida.
Molt bé, doncs llegirem amb atenció i amb molt d'interès aquest llibre centrat en la nostra ciutat, en Barcelona, amb una família com moltes altres d'aquestes que segurament ara estan mateixes també a la televisió, que recorden històries dels avis, dels pares, explicant quan van arribar a Barcelona i van començar una nova vida en aquesta gran ciutat. Moltíssimes gràcies, felicitats. A vosaltres. La gent gran recordarà la seva, el que van passar i la gent jove descobrirà d'on venen o què van fer els seus pares.